Avui tenim en Fermí Puig, que ens acompanya en aquesta xerrada gastronòmica. Des de fa alguns anys hem portat diferents cuiners del nostre país, hem passat la Carme Arús Pereda, hem passat en Nando Jovany, hem passat en Carles Graix, en Roca, en fi, tota la florinata de les nostres comarques i molt propers a nosaltres que ens expliquen la cuina catalana fins a on ha arribat. El Fermí Puig, a part de ser un gran cuiner, és un gran comunicador. Segur que molts de vosaltres l'escolteu cada divendres al programa d'en Jordi Basté, El món a RAC1. I precisament la setmana que ve inicia una nova aventura. La setmana que ve, quina cosa, no? El restaurant Columbus a Barcelona. Perdó. No, però pintant anava molt bé. No ens amagarem sota un camp comercial, es dirà Fermí Puig. Fermí Puig. Però era per aquí, no? No, és un lloc d'unes amigues que van decidir de fer classes de cuina, un lloc per fer conferències i tot això, i com tantes vegades a la vida m'ha passat, em van demanar, i no sé dir no, faràs classes i tot això, i al cap de 4 dies ja ho presenta que hi ha de meu, saps què vull dir? Per tant, anaves bé, però no és bé. El restaurant Fermí Puig. Si teniu ocasió, us recomanem que quan pugueu, la setmana que ve inaugura, doncs que hi aneu, que segur que quedareu molt bé. Res més, bona festa major, us deixo amb en Fermí i endavant amb la cuina, amb els cuinats i la festa major. M'hagués hagut de dar un bon dia, perquè representa que jo estava convidat a un d'aquests tiberis de festa major que feuen aquí i era també una de les coses que em feia il·lusió. El que passa és que es vagin amb feina. Després d'un temps de no tenir l'ocupació i preparar una mica aquest restaurant, doncs justament quan em vaig comprometre vaig dir segur, ja veuràs tu com això serà 4 dies abans d'obrir, que vas venir de bòlit i per tant he vingut així anar i tornar. Pensava aviam si agafàvem alguna llamonissa, però tot és tancat avui, vol dir que no, malament. Bé, ja, jo soc del Barça. I per què us dic això? Perquè durant uns anys, és que ara avui he tingut la sort de tenir una relació més aviat fluida i amistosa i maca amb el Cruyff, que és una de les persones que futbolísticament és un dels meus ídols. I una vegada, amb el Ferran Adrià, per cert, Ferran Adrià va sortir a la portada d'un diari que semblava que era el conferenciant que cobrava més coses d'Espanya, i aquell dia van coincidir en el drom, el Ferran Adrià i el Jocan. Dic, mira, cobra más que tu, que no sé què. Diu, sí. Diu, pero seguro que está 3 horas allí. Digo, a mí me pagan, hablo 20 minutos y después hago ruegos y preguntas. O sigui que ni la sua per cancel·lar-la, m'entens o no? Llarg aquest home, Per què us deia això? Perquè segur que voldreu preguntar algunes coses i jo, en mi tenia un risc formidable, que és que xerro massa. Bàsicament xerro més que no pas cuino, però per tant us miraré de situar una mica algun dels temes que em penso que potser us pot fer o tenir un interès de tocar, i en acabat, si us ve de gust fer-ho d'aquesta manera, doncs em pregunteu el que us convingui, no? Jo, la veritat és que moltes vegades quan he tingut l'oportunitat de poder parlar en públic del meu ofici, no vinc a parlar de receptes, sinó a situar una mica del context de per què han estat passant tota aquesta mena de coses tan bones, diguem-ne, que han passat aquests darrers anys al voltant de la cuina catalana, no? Més ben dit, més que de la cuina catalana, de la cuina a Catalunya. No cal dir la més recent, amb el cas del Joan Roca, on sembla que a més a més tenim una magnífica col·laboradora que és filla de casar, i arrel d'aquest darrer reconeixement tan portentós que hi ha hagut a nivell internacional a partir de la proclamació com a millor restaurant del món d'aquesta revista que es diu Restaurant. Però com s'ha arribat aquí, quan molts dels aquí presents tenim a la memòria que durant moltes dècades anar a menjar als restaurants era gairebé anar a menjar carn a la brasa. Vosaltres aquí encara teníeu sort de menjar cargols, però clar, era anar a menjar carn a la brasa pràcticament. De manera que us volia fer una pinzellada de com ho he viscut jo des de dins, perquè crec que en aquest sentit sí que he sigut, a més d'un actor, un espectador privilegiat de com han evolucionat les coses, de quina ha estat la seva gènesi i de per què hem arribat aquí. En primer lloc, una cosa. Jo parlo ara de l'edifici gastronòmic del país i sempre que em refereixi a país m'imagino que no hi ha dubte que m'estic referint a Catalunya, més que res perquè quedi ben clar. L'altre és, l'edifici gastronòmic d'un país no és només l'elit dels seus cuiners.
L'elit dels seus cuiners és un esquer molt important per fer-se veure, dona una gran visibilitat. I és la part de la piràmide, la part de dalt de tot, és molt important arribar a tot això, però aquella part de la piràmide, si no s'han anat construint des de baix, doncs no acabo, s'enfona. Per tant, perquè aquests moments tan magnífics que tenim puguin durar, a nosaltres ens interessa que la base de la piràmide realment tingui uns fonaments profunds i durs. No hi ha alta cuina sense riquesa, no hi ha alta cuina sense benestar econòmic. Un país que necessita destinar els seus recursos a alimentar-se, les necessitats més bàsiques, no té temps de badar amb restaurants d'alta cuina, o és una cosa molt privativa d'unes èlits poc significatives en el seu punt de vista. Quan mirem què ha sigut Catalunya des d'aquest punt de vista, ens hauríem de remuntar a les èpoques medievals, on tenim un gran protagonisme, perquè hi ha el llibre del Sansoví, que és el primer receptari, per dir de manera, que es troba a Europa de receptes de cuina i que és escrit a Catalunya, per bé que no hi ha una autoria única, i ens anem després ja cap al 1500, pràcticament al 200, amb el mestre Robert de Nova, que és el nostre Ferran Adrià d'aquella època, que treballant a les corts del regne de Nàpols, etc., de tots els dominis de lo que era la corona d'Aragó, ens fa quedar bé i moltes de les preparacions de l'època eren dites a la catalana. A partir d'aleshores, que vam tenir aquesta edat d'or, que com veieu anava molt enganxada, diguem-ne, a una dominació i expansió tant política com comercial, per tant econòmica, ve una nit molt llarga i molt fosca, on que ens saltarem bastants segles aquí, perquè no es tracta de fer una xerrada històrica. Tots podrem recordar, desgraciadament, que fa 80 anys aquí va haver un conflicte i que després d'un conflicte hi va haver gana, i per tant que a partir de la gana no es construeix això, i que per tant hauríem d'anar pràcticament a primers dels anys 70 per començar a veure com en alguns restaurants es comencen a atrapar una mica els moviments que en aquells moments hi havia a Europa. Si parlem dels anys 70, i per què parlem de Catalunya i parlem, per exemple, també del País Basc com a les zones de la península ibèrica més importants des del punt de vista colonial, ho entendrem molt fàcilment. Té una raó fronterera amb el país més important del món, que ho segueix sent, que és França, i té una raó econòmica, perquè estem parlant d'unes èpoques on moltes vegades els comensals, alguns comensals, feien i viatjaven molt més que no pas els...